El Ramon Barlán va ser cap de servei de la Societat del Coneixement als anys 2004 i 2005, durant el període del desaparegut Departament d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació, el DURSI. Com era la xarxa de telecentres que et vas trobar a la teva arribada a la secretaria? Bé, la xarxa que em vaig trobar era una xarxa bastant diversa, és a dir, hi havia des dels punts Òmnia fins a la xarxa de telecentres i altres formes d'organització, diguéssim, del que eren punts TIC o telecentres, però recordo que bé, veníem d'una època que s'havia fet bona feina, en el sentit de que s'havien fet inversions en maquinari, el Jordi Berenguer, l'equip del Jordi Berenguer, els havia treballat bé, i després el que va haver doncs era això, no? Tot un seguit de reptes de continuïtat i de millora del que s'havia fet, no? Sobretot en aspectes de formació i altres. Quin era el valor de la xarxa aleshores? Per mi era com un ateneu, diguéssim, de la societat del coneixement, perdó. Aleshores, depèn, no? Perquè aquestes diferents realitats de les que parlàvem donaven configuracions molt determinades. Hi havia des de la xarxa de telecentres, que era una orientació més econòmica, tot i que també hi havia el vessant social, però a mi el que m'atreia més era la potència social que tenien aquests telecentres, la feina que es feia de proximitat a la ciutadania, amb temes de formació, de dinamització, d'engegar iniciatives, de canalitzar-les, etc. Quines dificultats et vas trobar en aquell moment? Bé, les dificultats deriven d'aquesta diversificació, gran diversificació que hi havia, i després també les pròpies de que les iniciatives populars, diguéssim, són a vegades difícils de canalitzar des de les dinàmiques polítiques. O sigui, l'administració és lenta, es feixuga en moltes coses, i a vegades en un món tan àgil i tan canviant com el de les TIC, doncs calen potser solucions molt immediates que en un context de l'administració són difícils a vegades de prendre. Jo recordo la xarxa amb un equip humà molt potent, és a dir, darrere el telecentre hi havia realment persones que s'ho creien, persones que dinamitzaven molt bé, i a partir d'aquesta base doncs és molt fàcil engegar coses, val? Doncs que el problema és de les inversions. Sí que es van fer moltes inversions, però a vegades et donava la sensació de que podies arribar molt més enllà i que no es podia, no? De fet, la projecció social dels telecentres, del fet que també es nodrissi molt de voluntarisme, de voluntariat i tal, però bé, jo crec que era una xarxa que estava molt en forma, que tenia ganes de fer coses i que penso que es van fer i es continuen fent coses interessants. Quina és l'herència que creus que va quedar de la teva feina? Amb el meu equip, que això no ho he dit, però penso que aquí cal parlar d'un fantàstic equip que teníem, amb la Illana, la Núria Quintana, el Josep Toda, tota la gent que hi havia, la Maria, tota la gent que hi havia allà al nostre equip. Penso que ens vam abocar molt amb el que era l'intent de crear una xarxa més estructurada, més unitària, que anés més a la una en tot un seguit de qüestions com ara la formació. Des de fora, com veus la xarxa ara i quin futur li espera? Bé, la xarxa suposo que ara ha canviat molt la situació, perquè aleshores, en un moment previ al que jo hi era, la qüestió era facilitar maquinari i assegurar la connectivitat. Després hi havia el fet d'articular activitats, diguéssim, interessants o activitats útils, i ara els reptes potser són altres, no? O sigui, els reptes en una situació que estem patint ara, doncs potser cal continuar facilitant la connectivitat, però penso que és reforçar la projecció social d'aquestes iniciatives, és a dir, recuperar també el fet del telecentre com a eix ciutadà del barri, de la ciutat, del poble. Per últim, com recordes el teu pas per la xarxa? Bé, jo estic content d'haver contribuït amb el meu equip, amb l'equip que teníem, doncs
a millorar el que ja t'he comentat fa un moment del tema de la formació i altres coses que vam fer, no? Jo guardo molt bons records, potser de la meva etapa del Dursi, la xarxa telecentres, potser perquè era una oportunitat que teníem per aproximar-nos a la ciutadania. Doncs jo recordo, doncs, des de gent del TEP, des de gent de Banyoles, des de gent de... bé, de Ribes, vull dir, recordo cares i persones que encara ara ens comuniquem, no? Una mica el que queda és aquest, l'escalf humà, doncs, que encara dura, no? O sigui, molta gent que te les vas trobant per jornades, per congressos, ja sigui el tipus educatiu del que sigui, i bé, doncs una mica el sentiment aquest de que es va intentar, doncs, avançar en un moment, doncs, que potser convenia també, no? Mm-hmm.